La pregunta de qui escrivies discursos d'Adolf Hitler és un tema molt, molt complex i molt interessant. Però això ja ve de lluny i no parlo de la Segona Guerra Civil Europea, sinó de què estic parlant o intentant parlar d'aquest tema fa molt de temps. Però una cosa porta una altra i ja porto dos programes. Però avui anirem al tema de veritat i de seguida. Però abans hem de recordar un parell de coses. La sala La Canal de Tona vuelve a abrir sus puertas el día 19 para el Día del Socio. Lo organiza la Asociación Cultural Andaluza de Tona y Balañá. Inicio de la fiesta a las 5 de la tarde con la actuación de los grupos de baile de la asociación y su profesora Rosa María Sánchez. Esta vez, la entidad invitada, la Casa de Andalucía de La Garrocha. Y seguidamente, baile con Palo Dulce. Recuerda, detalle para todos los socios asistentes. Entrada gratuita, servicio de bar, bocadillos y bebidas. Y que no se te olvide, 19 de octubre, Día del Socio. Rebojito y olé. Ara sí, música del nostre estimadíssim Pere. I comencem. Aquesta vegada m'ha receptat o m'ha recomanat aquesta llista de Spotify Jazz Clásico en Serio. La pregunta de qui escrivia els discursos d'Adolf Hitler és un tema molt complex i molt interessant. Però si hem de parlar de Hitler, s'ha de parlar de Joseph Goebbels. Joseph Goebbels va ser una figura clau en l'ascens del Partit Nacionalista Alemany dels Treballadors i de la maquinària propagandista d'Alemanya. Va ser fonamental per manipular les masses. Però, de veritat, si hem de parlar de Joseph Goebbels, s'ha de parlar de François Genet. Però, qui era Joseph Goebbels? Va ser el ministre de la propaganda del Tercer Reich, un orador carismàtic i un mestre de la manipulació. Volia ser poeta, però no va aconseguir publicar ni un trist vers, com el nostre artista frustrat, líder del Partit Nacionalista Alemany dels Treballadors. En aquell cop,
d'estat fallit de la cerveseria de Múnich de 1935, que el va portar de peus a la presó. Però dir que la frustració del seu art va provocar aquell malentès en l'Europa és fer de bocamoll amb una cosa molt important del segle XX. Però que la frustració artística de Hitler i del coix del Goebbels podria haver estat un factor que va influir en les seves personalitats, pot ser. Però no hi ha prou per explicar el seu ascens al poder. A Goebbels, aquest ressentiment per aquesta vocació frustrada, amaït amb un odi al seu propi cos, que era un tat de bassa de mig metre i coix, patia des de nen atròfia i paràlisi crònica en el seu peu dret. I tot aquest odi va fomentar el seu cinisme. Des de 1923 fins a 1945 va escriure sense respir un diari personal, fins a completar 7.000 pàgines manuscrites i 36.000 dictades, que van ser confiscades pels soviètics. I durant la seva perestroika, el descobriment de les còpies microfilmades en un arxiu moscovita va permetre reunir una edició completa. Però no sé si t'has preguntat què és la perestroika. Jo t'ho explicaré igualment. Si t'has preguntat què és la perestroika, imagina't un vaixell enorme, passat i lent, navegant per un mar agitat. Aquest vaixell és la Unió Soviètica dels anys 80. Després de dècades de seguir el mateix rumb, el vaixell comença a enfonsar-se. Què fer? Seguir endavant com si res passés? Donar-li un gir radical? La resposta que va trobar un home, Mikhail Gorbachev, i un president de la Nova Amèrica, Ronald Reagan, que li van prendre el pèl. Això és la perestroika. I què significa perestroika? Perestroika és una paraula russa que significa reestructuració. En el context soviètic es referia a un conjunt de reformes polítiques i econòmiques que buscaven revitalitzar la Unió Soviètica. Gorbachev, el líder soviètic de l'època i no estimat per molt. I si no en creus, mira com va acabar la seva mort d'estat. L'enterrament de Mikhail Gorbachev va ser un esdeveniment marcat per la complexitat i les tensions polítiques de la Rússia de Vladimir Putin i la Rússia de l'últim líder de la Unió Soviètica. El funeral no va comptar amb la presència del president rus Vladimir Putin. Una cerimònia senzilla, civil, però senzilla, en contrast amb els fastuosos funerals d'altres líders soviètics. L'enterrament de Gorbachev es va convertir en un símbol de la transformació política i socials que ha experimentat Rússia des de la caiguda de la Unió Soviètica. L'absència de Putin al funeral reflecteix les tensions existents entre un govern actual de Rússia i la figura de Gorbachev. Si bé Gorbachev és considerat un heroi per molts a Occident, el seu llegat és al contrari a Rússia. Alguns ho veuen com un traïdor que va destruir la Unió Soviètica. L'enterrament de Gorbachev va revifar el debat sobre el seu llegat i el seu lloc a la història russa. És a dir, un traïdor
o un heroi. Els objectius de la perestroika eren ambiciosos. L'economia soviètica estava estancada. La perestroika cercava introduir elements de mercat i reduir la planificació centralitzada. Es buscava ampliar les llibertats civils, permetre una major participació política i reduir el poder del Partit Comunista. Gorbachev volia millorar les relacions amb Occident i reduir la tensió de la Guerra Freda. La perestroika es va implementar a través d'una sèrie de reformes, com ara la glasnost. Implicava una major obertura i transparència a la societat soviètica, permetent una major llibertat d'expressió i de premsa. La descentralització. Es va atorgar més autonomia a les empreses i a les regions soviètiques. La reducció de la despesa militar. Es van destinar més recursos a l'economia civil i es van buscar acords de desmantellament amb els Estats Units. Però quins van ser els resultats de la perestroika? Es va aconseguir reduir la tensió de la Guerra Freda i es van alliberar molts presos polítics. L'economia soviètica no es va recuperar com s'esperava i les reformes van generar molta inestabilitat política i social. I finalment, la perestroika del nostre amic Gorbachev i Ronald Reagan va conduir a la dissolució de la Unió Soviètica en 1991. La perestroika va ser un experiment audaç que buscava transformar un sistema polític i econòmic obsolet. I tot que no va aconseguir salvar la Unió Soviètica. Les conseqüències es segueixen sentint a tot el món. La perestroika ens ensenya la importància de la reforma i l'obertura, però també els riscos dels canvis massa bruscs, com els encants de les potències mundials per al nou ordre mundial unipolar amb els Estats Units com l'única superpotència. Això va generar nous desafiaments i oportunitats per la política exterior de Nord-Amèrica. Alguna vegada en aquest programa s'ha parlat de la Guerra Freda entre Estats Units i la Unió Soviètica abans que el panoli de Gorbachev i l'actor de pel·lícules de western Ronald Reagan arribessin a la dissolució de la Unió Soviètica en 1991. I segur que no te'n recordes d'aquells dies. Així que deixa'm fer-te memòria del que va ser la Guerra Freda. Seré breu i possiblement tingui jo raó, però va ser la dissolució de la Unió Soviètica des del final de la Segona Guerra Mundial o Guerra Civil per al Munts fins a la caiguda del mur de Berlín. D'una manera lenta i dolorosa per a tots els soviètics d'aquella època. Després de la Segona Guerra Mundial, Alemanya va ser dividida en quatre zones d'ocupació controlades per les potències aliades, Estats Units, Regne Unit, França i la Unió Soviètica. Aquesta divisió va reflectir les tensions geopolítiques de l'època i va establir bases per a la posterior divisió d'Alemanya en dos estats, la República Federal d'Alemanya, la RFA, capitalista i aliada dels Estats Units, i la República Democràtica Alemana, RDA, socialista i sota la influència soviètica. L'Alemanya dividida es va convertir en un dels escenaris principals d'aquesta confrontació. El mur de Berlín, construït en 1961, va simbolitzar la divisió d'Alemanya i del món en dos blocs ideològics. Diverses raons van confluir perquè el mur de Berlín caigués i l'economia de la
irradia la República Democràtica Alemana, socialista i sota la influència soviètica, estava en decadència i cada vegada més ciutadans buscaven escapar cap a l'oest, cap a la República Federal Alemana, RF, capitalista i aliada d'Estats Units, i ho feien de qualsevol manera per travessar aquell mur. La política de la perestroika i glasnost de Mikhail Gorbachev va afligir el control soviètic sobre els països del bloc de l'est i va permetre un major grau d'autonomia. El 9 de novembre de 1989, després d'una sèrie de protestes pacífiques i un error, que quedi clar, i un error de comunicació per part d'un funcionari de la RDA, el mur de Berlín va ser obert inesperadament i milers d'alemanys orientals van creuar cap a l'oest en una nit històrica. La caiguda del mur de Berlín va ser un símbol poderós de la fi de la Guerra Freda. Va mostrar al món que el sistema comunista havia fracassat i que la ideologia comunista ja no era una força dominant. La caiguda del mur va desencadenar una sèrie d'esdeveniments que van conduir al col·lapse del bloc socialista a l'Europa de l'Est. Països com Polònia, Hongria, Txecoslovàquia també van experimentar revolucions i es van desfer dels seus règims comunistes. La caiguda del mur va fer possible la reunificació d'una alemana a Alemanya en 1990, posant fi a una divisió que havia durat gairebé mig segle. Com he dit, la fi de la Guerra Freda va donar lloc a un nou ordre mundial caracteritzat per la unipolaritat nord-americana i la globalització. La caiguda del mur de Berlín va ser un esdeveniment històric de gran importància que va marcar la fi de la Guerra Freda i la reunificació d'Alemanya. Aquest esdeveniment va ser el resultat d'una combinació de factors econòmics, polítics, socials i desitjos d'un líder de forma pòstuma escrits en el seu llibre. Però, parlant de llibres, podríem tornar als diaris de Joseph Goebbels, que per alguna cosa avui hem vingut a parlar aquí, que per publicar aquests diaris va caldre comprar els drets al mar Messer de Goebbels, un banquer suís anomenat François Guénaud, alemany fins la mèdula. Després de la Guerra Freda, Guénaud es va convertir en el mar Messer dels béns de Joseph Goebbels. Això li va donar accés als diaris personals de Goebbels, que havien estat trobats al búnquer de Berlín, on, per desgràcia, Joseph Goebbels és l'únic de tots els membres del Partit Nacionalista Alemany dels Treballadors que es va suïcidar en el búnquer, ell i tota la seva família, dona i fills. Encara tinc l'esperança que no hagi estat així. Genó va veure en aquests diaris una oportunitat de negoci, de propaganda. En adquirir els drets de publicació va poder controlar la difusió dels diaris i fer-los servir per promoure les seves pròpies idees i justificar les accions de Goebbels. La publicació dels diaris de Goebbels, per part de que no, va generar una gran controvèrsia, d'una banda, per permetre als estiradors accedir a una font primària inavaluable per l'estudi d'una Alemanya de la Segona Guerra Civil Europea. I d'altra banda, la figura de Genó va entelar la credibilitat de la publicació i va generar dubtes sobre l'autenticitat d'alguns passatges dels vencedors. En resum,
François Genet va jugar un paper controvertit a la història dels diaris de Joseph Goebbels en adquirir els drets de publicació. Va poder influir en la manera com aquests documents van ser presentats al públic i va utilitzar la seva posició per promoure una visió particular de la Segona Guerra Civil Europea. Però Goebbels va comprendre el poder dels mitjans per modelar l'opinió pública sota la adreça del Ministeri de la Propaganda alemana. Va controlar tots els aspectes de la comunicació d'Alemanya, des dels diaris a la ràdio fins al cinema i al teatre. Va desenvolupar una sèrie de tècniques i principis propagandístics que encara que dissenyats per servir els objectius del Partit Nacionalista Alemany dels Treballadors continuen sent rellevants. Avui dia, aquests principis són útils per analitzar com es manipula la informació i es construeixen narratives a la societat contemporània. Si vols, bé, si no, també. I ara et presento els 11 principis de la propaganda de Goebbels que segueixen sent utilitzats a l'actualitat, adaptant-se als nous mitjans i contextos. Alguns exemples s'apliquen a la nostra política i a la nostra societat contemporània. Els principis de Goebbels són 1. Principi de simplificació i l'enemic únic en la política. Designar un grup ètnic, religió o ideologia com l'enemic i culpar-lo de tots els problemes d'un país. En la publicitat, presenta un producte de la competència com a inferior o nociu per ressaltar les virtuts del nostre propi producte. 2. Principi de mètode de contagi. En la política, agrupa diferents partits polítics o moviments socials sota una mateixa etiqueta negativa. Per exemple, qualificar tots els dissidents com a radicals o extremistes. En els mitjans, associa una notícia amb un tema polèmic per generar més impacte i polaritzar l'audiència. 3. Principi de la transposició. En la política, acusar l'oponent polític de corrupció o ineptitud mentre s'oculten els teus propis errors. En la publicitat, critica les característiques d'un producte de la competència per ressaltar les avantatges del teu propi producte. 4. Principi de l'exageració i la desfiguració. En els mitjans, exagerar les conseqüències d'un esdeveniment o acció per generar una alarma i mobilitzar l'opinió pública. En la política, presentar una proposta política de l'oponent com una amenaça existencial per al nostre propi país. 5. Principi de la vulgarització. La política, utilitzar un llenguatge senzill i directe, sovint carregat d'emocions, per connectar amb un públic ampli i poc informat. En la publicitat, emprar eslògans curts i enganxosos per transmetre un missatge de manera ràpida i efectiva. 6. Principi de la orquestració. Per als mitjans, repetir un missatge constantment a través de diferents canals, televisor, ràdio, xarxes socials, perquè es quedi gravat en la ment del públic. A la política, utilitzar mítings, actes públics i xarxes socials per difondre un missatge polític de manera repetitiva. Set. Principi de la renovació. En els mitjans, saturar les xarxes socials amb una gran quantitat d'informació per dificultar la verificació dels fets i generar confusió. A la política és llançar noves acusacions o propostes constantment per mantenir l'atenció del públic i desviar l'atenció dels temes importants. 8. Principi de la versemblança. En la política, creant aquestes enquestes manipulades per mostrar un ampli suport a una determinada proposta.
en els mitjans utilitza les dades estadístiques o testimonis falsos per donar suport a una afirmació i donar-li l'aparença de veritat. No, principi de la silenciació. La política és censurar o limitar l'accés d'informació que pugui perjudicar la imatge d'un govern o un líder polític. En els mitjans, és ocultar la informació negativa sobre una persona o institució i destacar únicament els seus aspectes positius. La número 10 és el principi de la transfusió. La política és apel·lar a sentiments nacionalistes, religiosos o identitaris per mobilitzar les masses i justificar accions polèmiques. En la publicitat, associar un producte amb valors positius com la família, l'amistat o l'èxit per generar una connexió emocional amb el consumidor. I l'últim és el principi de la unanimitat. En la política és organitzar manifestacions massives o enquestes manipulades per mostrar un ampli suport a una determinada política. I en els mitjans es crea una falsa sensació de consens al voltant d'una idea o proposta, presentant els opositors com una minoria insignificant. És important destacar que aquests principis es poden utilitzar de manera conscient o inconscient i que la seva eficàcia depèn del context i de la polaritat de l'audiència. La capacitat d'identificar i analitzar aquestes tècniques és fonamental per desenvolupar un pensament crític i no deixar-nos manipular per la propaganda, sigui del partit que sigui. I ara sí, amb un pensament crític, ens hem de continuar sense oblidar que ens escoltareu de forma gratuïta a la web de radiopista.cat o a la secció de programes on trobareu tots els capítols anteriors de Cròniques d'Evelyn Guash. Però, abans de continuar, un consell nocturn, una nova entrega de Cròniques d'Evelyn Guash. I així que, ja saps, prepara't un bon cafè o un te, que ara comencem. Bon dia, tardes o nits, estimats habitants de Val Nocturna. Sóc la vostra guia a través del que és inexplicable, la vostra veu a la foscor i la vostra anfitriona en aquesta singular travessia. Us dono la benvinguda al noticiari de ràdio més inusual i extraordinari de Catalunya. Aquest és Benvinguts a Val Nocturna. El carrusel de les emocions efímeres. El parc de les sensacions presenta el carrusel de les emocions efímeres. Cada volta el carrusel desperta emocions intenses que duren només el temps que dura el passeig. S'insta els visitants a gaudir del moment i deixar-se endur per les emocions fugaces. Consell de seguretat. Si decideixen pujar al carrusel, obrin els seus cors a l'efímera però intensa muntanya russa emocional. Capítulo 12. En busca de la verdad perdida. 22 de noviembre de 1895. Evelyn,
se embarcó en un viaje a través de Europa para proteger el engranaje de Dédalus, siguiendo las pistas codificadas del mapa ancestral que le había facilitado Alastair Crowley en su encuentro en la mansión abandonada. Cada ciudad y cada rincón remoto eran una nueva oportunidad para desvelar los misterios del engranaje de Dédalus. En Praga se encontró con un erudito anciano que le reveló la historia de un relojero renombrado que había buscado el artefacto en los tiempos antiguos. Sus relatos hablaban de un artefacto de oro macizo que podría detener el tiempo mismo cuando era activado con precisión celestial. En Budapest se topó con una sociedad secreta de alquimistas que conocían los secretos de la transmutación y la manipulación del espacio-tiempo. A cambio de un favor misterioso que Evelyn prometió cumplir en un futuro, le entregaron un amuleto que decían que protegía a su portador de las fuerzas oscuras que acechaban en la búsqueda del engranaje de Dédalus. En Viena se encontró con un relojero erudito que le habló de un pacto antiguo con el tiempo mismo. Según la leyenda, los guardianes del engranaje de Dédalus habían hecho un trato con los dioses del tiempo para proteger el artefacto de aquellos que buscarían usarlo para hacer el mal. En Berlín, una astróloga mística le reveló que el artefacto estaba vinculado a las estrellas y a los planetas. Su poder emanaba de la alineación celestial y la magia arcana que permeaba el universo. Cada movimiento de los engranajes de Dédalus resonaba con una danza cósmica de los cuerpos celestiales. Con cada nuevo descubrimiento, Evelyn sentía que al verlo entre la realidad y la leyenda, se desgarraba un poco más. El engranaje de Dédalus no era simplemente una herramienta de manipulación del tiempo, era un vínculo con las fuerzas antiguas y poderes que desafiaban la comprensión humana. Cada nuevo descubrimiento la acercaba más al artefacto legendario, pero también la ponía en peligro. Agentes de sociedades secretas y oscuros coleccionistas de reliquias la seguían de cerca, ansiosos por obtener el poder del engranaje de Dédalus para sus propios bienes. Con valentía y astucia, Evelyn esquivó cada trampa y superó cada obstáculo que se interpuso en su camino. Sus habilidades mecánicas y su aguda inteligencia la mantenían un paso por delante de sus perseguidores, permitiéndole llegar a lugares ocultos y sagrados donde la historia misma parecía latir con una promesa del artefacto perdido. En las montañas de los Cárpatos encontró una antigua biblioteca escondida entre las brumas y los bosques ancestrales, custodiada por una orden secreta de guardianes. La biblioteca albergaba un conocimiento tan vasto como el universo mismo. Aquí, entre los tomos polvorientos y manuscritos encuadernados en piel, Evelyn encontró una referencia final que la llevó a un templo olvidado en las llanuras de Transilvania. En una noche estrellada en las costas de Grecia, Evelyn encontró la entrada a una gruta oculta donde los guardianes del tiempo celebraban rituales ancestrales para mantener el equilibrio del universo. Entre cánticos antiguos y ofrendas a los dioses olímpicos, descubrió una profecía que hablaba de un elegido destinado a traer el engranaje de vuelta
a la luz del día. La profecía resonó en el corazón de Evelyn, quien sabía que su misión trascendía las simples ambiciones humanas. Ella era más que una buscadora de tesoros, era una guardiana del tiempo, una defensora de la realidad misma contra las fuerzas que buscarían desestabilizarla y corromperla. El templo dedicado a los dioses del tiempo y la sabiduría estaba adornado con inscripciones que hablaban del engranaje de Dédalus como un regalo de los mismos dioses de la humanidad. Cada pared, cada pilar de piedra susurraba historias de héroes antiguas y catástrofes enviadas por el artefacto mítico. Con el corazón latiendo, con excitación y reverencia, Evelyn descendió por un pasaje secreto que la llevó a las profundidades del templo. Allí, una cámara sagrada yacía el hueco del engranaje de Dédalus en un pedestal de oro resplandeciente, sus engranajes girando en un ballet mecánico que parecía cantar la canción del universo mismo. Evelyn extendió la mano temblorosa y colocó el artefacto legendario, sintiendo la energía del tiempo y la realidad fluyendo a través de ella. Sabía que su viaje no había terminado, que proteger el engranaje de Dédalus de aquellos que buscarían usarlo para el mal sería su misión eterna. Con cuidado reverencial, devolvió el artefacto en un paño y lo entregó a los guardianes del tiempo. Ellos, con solemnidad y respeto, juraron protegerlo por las generaciones venideras, asegurando que su poderoso influjo nunca cayera en manos indignas. Con el peso del deber cumplido y el brillo de la realización brillando en sus ojos, Evelyn dejó los templos atrás y emprendió el regreso a casa. Sabía que el mundo aún enfrentaba desafíos incontables, pero confiaba en que el engranaje de Dédalus estaría seguro, esperando en las sombras del tiempo para ser descubierto por futuros guardianes de la esperanza y el conocimiento. Con el antiguo reloj de bolsillo en su poder, el apoyo de los guardianes del tiempo y el conocimiento ascendente que había adquirido en su viaje, Evelyn se preparó para el enfrentamiento final con Lord Crowley y sus seguidores. Sabía que la batalla por el engranaje de Dédalus sería una prueba de fuego donde el destino de la humanidad pendería la balanza del tiempo mismo. Com sempre, els recordem que tot allò que escoltin no és real, encara que sembla improbable. Val Nocturna és una ciutat on allò paranormal i sobrenatural s'entrellacen amb la quotidianitat de manera sorprenent. Però no us preocupeu, estimats oients, som aquí per guiar-los i oferir-los alguns consells pràctics per mantenir-se fora de perill. El mirall dels desitjos al carrer de les esperances. Al carrer de les esperances s'ha instal·lat el mirall dels desitjos. Els qui s'hi mirin podran visualitzar els seus desitjos més profunds manifestant-se com a imatges fugaces davant dels seus ulls. Consell de seguretat. En enfrontar-se al mirall, reflexionin sobre els seus veritables desitjos i estiguin preparats per veure'ls cobrar vida.
em va fer gràcia que el personatge fosc, que no és el guardià de l'engranatge de Daedalus, es digués Alastair Crowley pels seus misteris. És normal que no el coneguis, però per això estic jo aquí, per explicar-te qui és. Però que quedi clar que possiblement no torneu a sentir o que torni a sortir a les cròniques de Evening Watch. Però parlem d'Aleister Crowley. Ja saps, per matar aquests 20 minuts que ens queden. Voldria explorar la vida i l'obra d'un dels personatges més enigmàtics i controvertits del segle XX, anomenat Aleister Crowley. I si en dóna temps, ens endinsarem al món de l'ocultisme, la màgia cerimonial i la filosofia telemètica, seguint els passos d'aquest mag enigmàtic. Això sí, començarem pel principi, explorant la infància i la joventut d'Aleister Crowley, els esdeveniments que el van portar a interessar-se per tot allò ocult i la seva iniciació als misteris de la Golden Dawn, l'ordre hermètica de l'Alba Daurada, una fraternitat ocultista fundada a Londres a 1888. El senyor Aleister Crowley va néixer en 1875 en una família acomodada de l'alta societat anglesa. La seva educació va ser profundament religiosa, amb una forta influència de l'església anglicana, una església cristiana protestant, el que vol dir en poques paraules. No obstant això, des de la primerenca edat, Crowley va mostrar un interès inusual pel desconegut i no misteriós. Va llegir sobre l'ocultisme, l'alquímia i la teosofia, temes que el fascinaven i l'allunyaven cada cop més de les creències o del dogma de la seva pròpia família. Després d'una bona educació, Crowley va ingressar a la Universitat de Cambridge, on va continuar els seus estudis durant el temps a la universitat, on els seus interessos ocultistes es van aprofundir. Es va unir a la societat secreta i grups esotèrics, explorant pràctiques com la invocació d'esperits i l'astrologia. Un punt d'inflexió a la vida de Crowley va arribar amb la trobada amb l'Orde Hermètica del Golden Dawn, una societat secreta dedicada a l'estudi de la màgia cerimonial i la cabala. La Golden Dawn, una ordre elitista amb un rigorós sistema de graus i jerarquies com la maçoneria. Crowley, amb la seva intel·ligència i ambició, va pujar ràpidament a l'organització i iniciència en els misteris més profuns de la màgia, i dins de la Golden Dawn, Crowley es va submergir en un món de rituals, símbols i pràctiques esotèriques. Va aprendre a invocar déus i a fer viatges astrals i manipular les energies còsmiques. Tot i això, la seva personalitat rebel i el seu desig d'anar més enllà dels límits establerts aviat el van portar a xocar amb els líders de l'ordre. Les tensions entre Crowley i els membres més conservadors de la Golden Dawn va augmentar amb el temps, i Crowley qüestionava les doctrines de l'ordre i cercava una interpretació més personal i radical de la màgia. Finalment, les diferències ideològiques i els conflictes de personalitat van portar l'expulsió de Crowley de la Golden Dawn. L'expulsió de l'ordre va ser un altre punt d'inflexió a la vida d'Aleister Crowley. Alliberat de les restriccions de l'ordre, es va embarcar en una cerca personal per desenvolupar la seva pròpia forma de màgia.
i un dels esdeveniments més transcendencials de la seva vida va ser el seu viatge a Egipte i la revelació del llibre de la llei, un text sagrat que donaria origen a una nova religió, la Telema. A principis del segle XX, Crowley i la seva dona, Rosalie Kay, van emprendre un viatge a Egipte. Aquesta antiga civilització, amb la seva rica història i els seus misteris, havia fascinat Crowley des de la seva joventut. En arribar al Caire, la parella es va instal·lar en la villa, en una villa a les afores de la ciutat, on es va submergir als estudis dels antics textos egiptis i va practicar rituals màgics. Va ser durant aquestes sessions que Crowley va experimentar allò que descriuria com una revelació divina. Va afirmar que una entitat coneguda com Awai, l'àngel guardià, li va dictar un text sagrat que canviaria el curs de la seva vida. Aquest text, conegut com el llibre de la llei, contenia una sèrie de principis filosòfics i ètics que formarien la base d'una nova religió, com hem dit, la Telema. El llibre de la llei proclamava una nova era per la humanitat, una era de llibertat individual i de la recerca del plaer. En un dels principis fonamentals de la Telema és la llei de la Telema, resumida en una frase: fes el que vulguis, serà tota la llei. Aquesta llei, sovint malinterpretada, significa que cada individu ha de seguir la seva pròpia voluntat i naturalesa més profunda. A més, la llei Telema, el llibre de la llei, estableix altres principis importants, com la divinitat de cada individu i la importància de l'equilibri entre els aspectes masculí i femení de la natura. Telema també enfatitza amb la importància de la màgia com una eina per la transformació personal i la realització espiritual. Les idees radicals de Crowley i la seva autoproclamació com a la gran bèstia 666 va provocar una controvèrsia. La premsa sensacionalista el va retratar com un adorador de Satanàs i una amenaça per la moral pública. Perseguit per les autoritats i condemnat a ostracisme per la societat, Crowley es va veure obligat a abandonar Anglaterra i buscar refugi a altres països. I després de vagar per Europa durant diversos anys, Crowley finalment va trobar un lloc per establir-se a Cefalù, una petita ciutat de Sicília. Allà va adquirir una villa que va convertir en un centre per als seguidors de Telema, la seva religió, i coneguda com l'abadia de Telema. A Cefalù, Crowley va viure els seus darrers anys envoltat dels seus deixebles i dedicat a la difusió dels seus pensaments. La revelació del llibre de la llei va marcar un nou punt d'inflexió a la seva vida. A partir d'aquell moment, va dedicar la seva vida a difondre els ensenyaments de Telema i construir una comunitat de seguidors. Com s'ha dit, després d'un llarg peregrinatge per Europa, va trobar a Cefalù un pintorec poble costaner de Sicília, un lloc ideal per establir la seva comunitat telemàtica. Va adquirir una villa al cim d'un turó i la va transformar a la seva abadia de Telema, un lloc on els seguidors podien viure i estudiar junts. Tot i les bones intencions de Crowley, l'abadia de Telema aviat es va convertir en el centre de rumors i escàndols. La premsa va publicar històries sobre orgies, ús de drogues i pràctiques ocultes, fet que va generar una gran oposició per part de les autoritats locals i de l'Església Catòlica. Malgrat la seva breu existència, l'abadia de Telema va deixar una empremta profunda en la història de Telema. Cefalù es va convertir en un lloc de peregrinatge per als seguidors de Crowley, que venien a visitar els llocs on el seu mestre havia viscut i treballat. El dia d'avui, l'abadia de Telema continua sent un lloc d'interès per als ocultistes i els amants de l'esotèric.
Crowley era un gran defensor de l'ús de substàncies psicopàtiques actives, vull dir, com a eina per explorar els estats alterats de consciència i facilitar l'experiència mística. Va experimentar amb diverses drogues, com l'opi, la cocaïna i la mescalina, convençut que aquestes substàncies podien obrir les portes de la percepció i facilitar un contacte amb allò diví. Tot i la mala reputació que el va acompanyar en vida la figura d'Aleister Crowley, ha exercit una gran influència en la cultura popular, especialment en la música. Músics com Jimmy Page, de Led Zeppelin, David Bowie o Ozzy Osbourne han mostrat un gran interès en l'obra de Crowley i han fet referències a ell i les seves cancions. La imatge de Crowley com arrel i club i Nuclasta ha ressonat en generacions d'artistes. Després de la seva mort, Thelma va continuar existint com una religió minoritària. Els seus seguidors es van organitzar en diferents grups i ordres, cadascun amb la seva pròpia interpretació de les ensenyances de Crowley. Encara que Thelma mai va aconseguir una gran difusió, la seva influència es va fer sentir en diversos moviments espirituals i ocultistes. Tot i les crítiques i els malentesos, Aleister Crowley té un llegat, i aquest llegat és innegable. Les seves idees sobre la màgia, la religió i l'espiritualitat continuen inspirant persones de tot el món. Crowley ens va ensenyar que cada individu té el potencial d'assolir la divinitat i que la realitat és més complexa i misteriosa del que sembla. Diuen d'ell que Aleister Crowley, que va ser un home complex i contradictori, un mag, un poeta, un filòsof i un rebel. La seva vida i obra ens conviden a qüestionar les nostres creences, a explorar els límits de la nostra consciència. I ara sí, fins aquí el programa d'avui. Agrair a tots aquells que ens escolten i ens deixen el seu granet de sorra i recordar que podries passar-te pel perfil d'Instagram de Deliris i Llibres, la nova llibreria que obre les seves portes al carrer Arquebisbe Alemany número 13 de Vic. A tota aquella gent amant dels llibres de fantasia, ciència-ficció i terror. Un espai on du a terme presentacions, tallers d'escriptura i club de lectura. Un lloc acollidor per parlar i compartir l'experiència de la lectura. I parlant de lectura, en el seu perfil d'Instagram tindràs tota la informació necessària per a aquestes setmanes. Deliri i Llibres, al carrer Arquebisbe Alemany, número 13 de Vic. I en el seu perfil d'Instagram t'estan esperant. I a nosaltres ens trobaràs de forma gratuïta a la web de radiopista.cat, en la secció de programes, sempre buscant Fes la teva feina, on trobaràs tots els capítols anteriors i totes les temporades. I abans d'acabar, et demano l'última cosa, que em deixis el número 13 en algun joc de les nostres xarxes socials. D'aquesta manera, sabrem que ens escoltes i veurem quanta gent som. Y recuerda que la sala del canal de Tona vuelve a abrir sus puertas el día 19 de octubre para el Día del Socio. Y ahora sí, besitos, carentonias, abrazos y palmaditas en la espalda. Ens veiem dintre de 7 dies, o no, mai ho sabrem. Però ara sí, us deixo amb un consell nocturn. Recordeu, habitants de Val Nocturna, la normalitat aquí és qualsevol cosa menys ordinària. L'Acadèmia de les Ombres Curioses. Atenció, ciutadans de Val Nocturna. L'Acadèmia de les Ombres Curioses ha inaugurat les portes, oferint classes sobre com interactuar i comunicar-se amb les ombres que poblen la ciutat. Aquesta acadèmia promet obrir nous camins d'entesa entre els habitants i les ombrívoles entitats. Consell de seguretat. Si volen inscriure's, mantinguin la ment oberta i recordin respectar la privadesa de les ombres. Mantingueu-vos alerta,
abraceu el desconegut i, per descomptat, bona nit.